Muy bien. El resultado de la votación es el siguiente. Sí, 26. No, 25. Abstenciones, 8. Atès el resultat de la votació i havent-se obtingut el vot afirmatiu de la majoria simple dels membres de la cambra, s'entén atorgada la confiança per exercir el càrrec de presidenta del Govern de les Illes Balears a la senyora Margalida Proens i Rigo. L'atorgament de la confiança... Termino. L'atorgament de la confiança a la candidata es comunicarà a Sa Majestat el Rei i al president del Govern en funcions de l'Estat als efectes del seu nomenament com a presidenta de les Illes Balears, d'acord amb el que preveu l'article 54 de l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears i l'article 158 del Reglament del Parlament. S'aixeca la sessió.